I en aquesta segona part de l'espai del Contrapunt d'avui parlem amb la regidora del grup de Vilafranca en Comú, Montse Romagosa. Montse, benvinguda. Gràcies. Ara fa uns instants parlàvem amb Marta Soler i doncs, destacàvem que el dissabte se la va presentar novament com a candidata en les eleccions municipals de l'any que ve i ahir vostès feien roda de premsa també per parlar d'alguna manera d'alguna cosa similar, no? Correcte. Vam anunciar que jo mateixa tornaré a encapçalar la candidatura a les eleccions municipals del 2027 per Vilafranca en Comú. Després d'un procés de primàries que l'hem obert a la ciutadania propera o implicada, o les dues coses, en Vilafranca en Comú, doncs només, tal com explicàvem ahir en roda de premsa, només hi va haver una candidatura que és la meva i per tant, doncs el que he dit, encapçalaré la candidatura. El que es va decidir és la candidata, diguéssim, i la resta de la llista o només la candidata, de moment? No, de moment només la cap de llista. A partir d'ara, no, jo ja fa temps que estic treballant amb el meu equip, l'equip que m'acompanyarà a les eleccions municipals del 2027. En aquest equip hi haurà cares conegudes, però també hi haurà cares noves, sobretot cares noves a primera línia. Tenim molta gent al voltant, però en tot cas molta gent al voltant que s'ha mantingut o que està a segona línia o a tercera, gent especialitzada en temes concrets que quan convé ens donen suport, ens donen consell, ens assessoren, però a primera línia no hi ha tantes cares conegudes. Hi haurà alguna cara nova. De fet, el cap de setmana fem... Sí, anem cap aquí, no? El cap de setmana tenim un cap de setmana intens. El dia 13 fem un acte, fem una activitat més que un acte, una activitat a l'Escorxador el dissabte de 10 a 1, una activitat oberta a tota la ciutadania que es diu Parlem de Vilafranca i volem escoltar les angoixes, no? Les angoixes que té la ciutadania vilafranquina o les qüestions que percep com a prioritàries per les que s'hi hagi de posar solució o s'hagi de canviar de direcció. Vilafranca en Comú té un full de ruta que l'hem anat mantenint, des del 2015, però en 10 anys passen coses i les prioritats, tot i que el full de ruta global pot ser el mateix, les prioritats poden anar canviant, no? Per tant, l'acte del dissabte al matí és per escoltar les qüestions que ara mateix prioritzaria la ciutadania per posar-hi solució o per canviar una mica l'enfoc, diguéssim, no? I el diumenge fem un acte entre polític i lúdic al Parc de Sant Julià a la 1 del migdia. A la 1 del migdia anunciarem la propera candidatura a les eleccions municipals del 2027. Concretament anunciarem que jo encapçalaré aquesta candidatura i farem algun altre anunci, no? Alguna sorpresa? Hem deixat alguna sorpresa al calaix? Sí, aquesta la deixem pel diumenge i bé, i esperem que ens acompanyin companys dels comuns nacionals, no? No ho vull anunciar perquè no ho tenim confirmat del tot, però bé, serà un primer acte polític. Intentarem que sigui el més breu possible per fer aquest anunci i a més anunciar les nostres, evidentment, intencions de cara al futur, diguéssim, no? I a partir de les 2 hi haurà vermut i paella en comú, tothom hi és convidat. Qui vulgui assistir-hi a la primera part no cal inscripció, a la segona part, a la paella, sí que seria interessant que qui estigui interessat, tothom serà benvingut, però necessitem saber
qui té intenció de venir, però repeteixo, tothom serà benvingut. Una mica, com comentàvem fa uns instants amb la Marta Soler, dona la sensació, i ara m'ho ha de confirmar vostè, que quan estàs a l'oposició però tens possibilitats d'influir amb les decisions del govern, anima més a tornar-s'hi a presentar. És a dir, hi ha legislatures on hi ha una majoria absoluta que l'oposició rebota contra un mur i aleshores, clar, els candidats de l'oposició s'acostumen a avorrir i després la feinada és repetir en un següent mandat, no?, la candidatura. Però veig tant la Marta Soler, que en la CUP no havia passat fins ara mai aquí a Vilafranca, que repetís una mateixa candidata, com en Vilafranca en Comú sí que havia repetit en Ramon Arnabat, però que s'hagi animat, m'imagino que és això, que veure que pots fer alguna cosa que a més acaba confluint amb una decisió que es porta a la pràctica deu ser important, no? Clar, això engresca a continuar al capdavant, estar al capdavant des de l'aspecte institucional és molt dur, jo tinc un bon equip al darrere, no? Però estic sola a la institució i això té la seva duresa, no? Però és veritat, en aquest mandat, per primera vegada des de que Vilafranca en Comú existeix, estem veient que les nostres propostes estan donant fruits. Algunes de les nostres propostes s'estan posant a la pràctica. Per posar un exemple, la segona biblioteca en Vilafranca en Comú la porta el programa des del 2015. Ningú creia en aquesta segona biblioteca perquè no era el seu projecte o perquè no s'hi veia la necessitat, hi havia diferents opcions, no? Vilafranca en Comú ens vam entossudir en què ens tocava, i ja feia dies que ens tocava, i vam treballar per aconseguir els suports, sobretot econòmics, no?, de diferents administracions, i finalment es farà una realitat, no?, cap a l'octubre d'aquest any, no? Quan aquesta possibilitat es va fer real, evidentment altres grups s'hi van apuntar i van donar suport, cosa que celebrem. Però amb això vull dir que és veritat, en aquest mandat estem veient que el nostre projecte està donant fruits, hi ha algunes coses que s'estan implementant, ens costa molt, però mitjançant els acords de pressupostos que el govern en minoria del PSC ha necessitat, hi ha algunes coses que estan tirant. Per cert, que hi ha alguna cosa que de moment diríem que s'ha quedat amb un titular, però nosaltres estem apretant, perquè quan tornem de vacances vindran nosaltres pressupostos i no volem que quedin coses pendents, no? Però vull dir amb això que des del 2015 o des del 2014 que existeix Vilafranca en Comú hem anat picant molta pedra i els resultats que tenim ara són resultat de la pedra que hem picat durant tots aquests anys, i tots aquests anys, durant 10 anys o més, no? I en aquest mandat, per sintonia ideològica o per necessitat, o per les dues coses, doncs el govern en minoria del PSC ens ha escoltat. I clar, i ara responc la pregunta del principi, no? Evidentment, això engresca a continuar aquesta tasca que ara tenim a mitges, no?, i que està començant a donar els seus fruits. Això engresca sense perdre de vista que Vilafranca en Comú no és un partit que tingui en el seu ideari perpetuar-se en els càrrecs, sobretot en els càrrecs institucionals, no? Vilafranca en Comú ens repartim i compartim tasques i responsabilitats i, per tant, sí, això m'ha animat a continuar, però sense perdre de vista que tot arriba, tot té el seu dia, no? I, per tant, la vista també ha d'estar posada en el relleu. I quan aquest dia arribi, que no sé quan serà, també han de parlar les urnes, no? Però quan aquest dia arribi jo passaré a segona línia sense deixar de donar suport i deixar de treballar
pel projecte. Ens deia, i m'ha semblat entendre, i potser podríem aprofundir en això, que hi ha alguns temes, però, que acordats amb el govern que no acaben de desencallar-se, pel que he entès, Sí, la veritat és que amb això estem insistint molt i estem, des de Vilafranca en Comú estem una mica ressentits. Hi ha una qüestió en concret que es va aprovar fa 2 anys i és un tema vinculat a les ordenances. Fa 2 anys vàrem aconseguir que el govern en minoria donés suport a la proposta d'un ajut per l'IBI per les famílies monoparentals amb un fill o filla que queden excloses de lo que marca la normativa estatal. Aquesta proposta, després de moltes anàlisis jurídiques, de valorar pros i contres, es va aprovar, es va portar al ple i es va aprovar, però ara mateix encara no a partir d'aquí es van redactar les bases, però en aquests moments encara no ha sortit la convocatòria perquè les famílies monoparentals amb un fill o filla puguin demanar una subvenció, això seria una subvenció, per l'IBI. O sigui, està tot aprovat, però està pendent que surti la convocatòria. Aquesta convocatòria fa referència a l'IBI de l'any passat, això ja és a taxes pagades, diguéssim, no abonades, però clar, aquesta lentitud, la veritat és que és exasperant perquè aquí a Vilafranca hi ha 1.500 famílies monoparentals amb un fill o filla i hi ha moltes famílies pendents. A més, m'han parat persones pel carrer i m'ho han comentat, hi ha moltes famílies pendents d'aquests ajuts, que a més ja estan aprovats i que tothom, amb alguna recança o amb alguna rectificació, però tothom hi ha donat suport. Però encara no hi ha la possibilitat que es pugui demanar a efectes administratius. Aquestes coses des de Vilafranca en Comú doncs ens inquieten una mica i a més ens molesten, no? Perquè formen part dels acords amb l'equip de govern, tenen el vistiplau per totes bandes, però de moment no s'ha fet efectiu. I com això hi ha alguna altra qüestió. Per tant, estem contents dels acords que hem pogut signar per necessitat o per empatia o per sintonia, però, repeteixo, la lentitud en algunes qüestions és exasperant i això no ens acaba de tenir satisfets del tot. Aquí queda dit. Montse, moltes gràcies per acompanyar-nos com sempre. Ho hem de deixar aquí, no ens queda més temps. Ens veurem, suposo, o la veuran aquells que participin en els actes que ens ha anunciat del dissabte i del diumenge. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. I nosaltres que ho deixem aquí per avui. Tornem la propera setmana amb un altre espai del Contrapunt. Que passeu molt bon dia. Adéu-siau.